Hola Toni, doncs avui ens hem endinsat a l'arxiu d'imatges del Museu de Badalona on han fet un recull de fotografies de la nevada de l'any 1962 aquí a Badalona i tenim aquí a la Dolors Nieto, la responsable de l'arxiu d'imatges. Hola, bona tarda. I Dolors, aquesta es troba com una nevada històrica però va ser l'única que va arribar a Badalona? A veure, l'única que tinguem constància no, segur. Perquè jo crec que està bé també que ho sapiguem, no? Hi ha molt poquetes fotos perquè les fotos no anaven així i us les ensenyaria també alguna que és d'una nevada que va haver-hi l'any 1913. Bueno, les fotos no donen més d'allà, tampoc hi ha molts detalls, però havien de ser fotos que en el seu moment es van fer en placa de vidre, per tant n'hi ha molta menys. I realment va ser una nevada, pel que hi ha les quatre fotos que tenim, molt espectacular d'aquestes, que no n'hi ha, no en tenim, que a Badalona quasi bé no ens en toca mai, perquè això del mar està molt bé, però no passem tan fred, però no ens en deixa. I segurament el 14 també va nevar una mica, i el 20 i alguna cosa, el 20 també. O sigui, i són nevades que realment cobreixen, que hi ha un mig pam de neu llarg, i que, home, que nevi d'aquesta manera a la zona de mar és ben estrany, vale? Vull dir, mira quines les vistes. Clar, però hi ha molt poqueta fotografia. Què passa? Que la de l'any 62, una, comença a nevar la nit de Nadal, i això ja és dramàtic, no? Ja és molt excepcional. Neva molt, i els que estem vivint, bona part de la generació que ha anat passant és la que encara existeix, per tant, la recorda de petit o la recorda de més gran, o sigui, hi ha molta gent que en aquell moment la va viure o de molt petita o de molt més gran, i per tant és la gran nevada de la que es parla. Però alguna altra n'hi ha hagut. Tampoc en deuen haver-n'hi tantes, perquè moltes més fotografies no hi ha ni realment, és l'any 13-12, ahir hi ha 13-14-20 i el 62. Que del 62 tenim totes aquestes fotografies aquí sota. El 62, jo crec que és com que la gent ja s'emborratxa, no? Qui té una càmera fotogràfica, que en té moltíssima més gent, surt i fa una foto, perquè sap que allò, perquè li fa gràcia, perquè allò és un tema extraordinari del tot. I a més el que fa és guarnir-se i anar al carrer. Bueno, aquí en tenim una mostra, com tu bé has dit, n'hem penjat una miqueta també en els àlbums de fotografies que pengem a totes les xarxes, però bueno, n'hi ha alguna més, és más de lo mismo, però bueno, cadascú una mica a casa seva, amb alguns reculls, algunes vegades han fet crida, o hi ha hagut una exposició i la gent ens ha deixat fotografies, ens n'ha portat i ens les ha deixat copiar, o ens les ha donades, clar, té la nevada. La nevada del 62 gairebé que surt per tot arreu, perquè qui més qui menys en conserva encara que sigui una, o en té 50 si tenien una càmera ells pròpiament a casa. I aquestes fotografies, això, les heu recollit a partir de la gent que va fer fotografies en aquell moment, perquè com es va afectar amb ells la nevada? Mira, la nevada és molt maca. Això que passa tant a Madrid, que ho tenim tan proper, i a la zona de Madrid la nevada és molt maca, és divertida, és excepcional, no hi ha cotxes ni hi ha res, però és que l'endemà o el mateix dia comença a gelar i aquí comencen els problemes. O resulta que, a part de que no hi havia ni tantes calefaccions ni molt menys, resulta que et peta les canonades, que eren de plom, i si petava la canonada era un problema. El problema és que el gel dilatava i petava, trencades de braços, de cames, tot això. Tot això que hem sentit aquesta última setmana, evidentment també va passant aquí, i si quedaves una mica al mig del carrer, doncs t'ho passaves malament. I en aquesta nevada també va, igual que les anteriors que ens has dit, també hi va haver moltíssima neu, no? En tenim un... Sí, en aquest... Perdona, acaba. No, possiblement, quina alçada de neu en tindríem? Pues, no ho sé, però pensa que pel que es veuen a les fotografies deu haver-hi mig metro de neu, segons a quins racons segur, però és que davant del mar el tren va deixar de circular, perquè no podia circular fins que no van netejar una mica, vull dir que va acabar... I tu veus alguna fotografia de la Rambla o d'alguns teulats i hi ha, o si no són mig metro, hi ha 40 centímetres llargs de neu. O sigui, va ser una nevada bé, maca. Fa pocs anys també va tornar a nevar. D'aquestes últimes nevades en teniu també fotografies guardades a l'arxiu o encara no? Encara no. O sigui, nosaltres fem el fons en funció, no tant que el creem nosaltres com que ens el porta o que es forma part d'un arxiu d'una entitat o d'una institució o d'una persona. I a partir d'aquí és el material que tenim. Doncs moltes gràcies, Dolors. Vinga. Aquí ja en tenim les fotos de l'arxiu, Toni, però per la gent que les vulgui veure més enllà del museu, les teniu penjades a la seva pàgina web, com ha dit la Dolors, i allà les podreu consultar i rememorar sempre aquesta nevada.